Xarxa AccessCat. Xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Generalitat de Catalunya. Departament de Recerca i Universitats. 6x15. El juny de l'accessibilitat. Audioguies accessibles i ús d'eines d'intel·ligència artificial. Estela Uncins. Grup de Recerca Transmèdia Catalunya. Universitat Autònoma de Barcelona. Hola, bon dia. Moltes gràcies, Carme, per la presentació i, com sempre, és un plaer poder formar part d'aquestes càpsules sobre accessibilitat. Doncs procediré a la presentació. El que us presentaré avui són audioguies accessibles i ús d'eines d'intel·ligència artificial. No és una presentació exhaustiva, però sí que es presenta un llistat de consideracions a tenir en compte i també es presenta un exemple d'un projecte en el que hem utilitzat eines d'intel·ligència artificial per la generació de continguts que van a les audioguies per fer-les més accessibles. Una mica de context, suposo que moltes de les persones que formeu part, no? que heu vingut en aquestes píldores, esteu ja relacionades amb el tema de l'accessibilitat a la cultura. Simplement que l'article 30 de la Convenció sobre els drets de les persones amb discapacitat posa èmfasi en els drets de la participació en la vida cultural, les activitats recreatives, l'esplai i l'esport. D'aquí aquesta convenció es desplega amb una sèrie de normatives i a Catalunya es recullen en el nou decret, que és el Codi d'Accessibilitat de Catalunya, i em centraré en relació una mica en el que és les audioguies, formen part del que serien els elements de comunicació, més concretament formes de comunicació, tenim visual, auditiva i tàctil i això s'aplica a recursos gràfics físics, recursos web i recursos electrònics. I d'aquí és on pengen les audioguies. A nivell d'audioguies tenim el que hi ha com un canvi del que serien les audioguies més tradicionals o convencionals, que hi ha llocs que encara les utilitzen, però llavors cada vegada hi ha més força i principalment arrel del Covid doncs hi ha hagut un canvi cap a la web. Les principals característiques de les audioguies que serien digitals, que són les que més s'estan implementant, és que estan disponibles al núvol, per tant, es pot accedir a elles a través de la pàgina web del propi museu o del centre cultural que ofereixi serveis. Estan disponibles també en forma d'aplicació, o sigui, hi ha exemples també on el centre cultural o el lloc cultural el que fa és generar la seva pròpia aplicació, on s'inclouen també els serveis d'audioguia. Es poden activar automàticament en alguns casos, ja sigui per GPS, per QRs o beacons. Ofereixen continguts multimèdia personalitzats i adaptats a les necessitats dels públics, sempre i quan aquests continguts es generin, es poden incloure a les audioguies. Els continguts són fàcils d'actualitzar, el fet que siguin digitals el que et permet és carregar el que seria carregar nous continguts a través d'un procés molt més fàcil i molt més àgil. Eviten també la necessitat d'utilitzar elements físics perquè el propi usuari o els públics poden utilitzar els seus propis dispositius i són més sostenibles i higièniques. Exemples d'audioguies, tenim, ja sigui al museu, poso aquí 3 exemples a nivell d'audioguies digitals, com serien la del Museu Guggenheim a través d'un codi QR. També tenim el sistema Navilens per museus, que aquí inclueix una capa ja per ser natural d'accessibilitat, i llavors també tenim aplicacions com podria ser l'aplicació de la Sagrada Família. Per visualitzar, això serien audioguies que serien digitals. La interrelació entre audioguies i serveis d'accessibilitat és que en les audioguies s'haurien de poder incloure tant el llenguatge fàcil de comprendre com l'audiodescripció, la subtitulació i o transcripció i interpretació en llengua de signes.
A nivell de com s'interrelaciona l'accessibilitat i les eines d'intel·ligència artificial, doncs el que ens ofereixen les eines d'intel·ligència artificial són eines de text, ja sigui per la simplificació lingüística, llenguatge fàcil de comprendre. Alguns exemples d'eines i projectes que estan en curs són SimpleText de la UPF. Softcatalà també ofereix eines per simplificació lingüística i inclús podem generar un prompt al ChatGPT a través d'un text complicat i demanar que se'ns el simplifiqui. Tot això són eines d'intel·ligència artificial que es poden aplicar a l'hora de generar continguts. A nivell d'eines de veu, doncs el que tenim és el reconeixement automàtic de la veu i això el que ens proporciona és una transcripció i o subtitulació de contingut que generem. Si nosaltres volem incloure un àudio dins de l'audioguia, ens podem demanar que les pròpies eines ens generin el text d'aquest àudio. I llavors també tenim eines de veu, de síntesi de veu, per generar les audiodescripcions. En català he posat dos exemples, que seria el TTS Maker, ara a la pròxima diapositiva us ensenyaré un exemple, o Naraket, que ofereixen síntesis de veu en català. Aquestes són eines que a les properes diapositives us ensenyaré com s'han aplicat dins del projecte Young Archers. En el projecte Young Archers el que vam generar van ser audioguies accessibles, es centra en 4 ciutats europees, és sobre descobriment del patrimoni cultural en format accessible i el que es va incloure dins del que eren audioguies accessibles va ser una síntesi de veu, una transcripció i en alguns casos també hi havia llengua de signes. Us deixo aquí la web del projecte Young Archers per si algú vol entrar més en el tema en tot el tema de tots els materials que hem generat. Com vam aplicar aquí una aplicació pràctica del que era la síntesi de veu? Nosaltres per generar els textos van tenir diverses iteracions per tal de fer-lo fàcil de comprendre a partir d'una descripció més completa. El que vam fer va ser simplificar-la. Aquesta simplificació, llavors, el que vam fer va ser crear una transcripció que llavors li vam donar la síntesi de veu perquè es generés una veu automàtica. Aquest és un exemple del TTS Maker. Es pot carregar en una finestra el text i llavors l'avantatge és que es pot seleccionar la veu masculina o femenina i llavors té un apartament on es poden ajustar diversos paràmetres, entre ells la velocitat, que això és molt important també, velocitat de veu, la dicció, el volum i aquí breument us posaré un exemple perquè pugueu comprovar la qualitat que pot tenir. Un moment. Casa Mulleres. Es va construir el 1868. L'arquitecte Ernest Sagnier la va remodelar entre 1906 i 1911. Casa Mulleres. Casa Mulleres. Ja està. Es va construir el 1868. No puc. L'arquitecte Ernest Sagnier la va remodelar entre 1906 i 1911. Bé, bàsicament, aquest és un exemple. Tot i això, s'ha de tenir en compte que les pròpies eines d'intel·ligència artificial tenen les seves limitacions. La precisió de les eines no és sempre exacta. En realitat, una de les principals complicacions a l'hora de generar, ja sigui de veu a text, o sigui, transcripcions i subtitulació, no sempre es reconeix noms propis. El mateix passa quan el que fem és passar de text a veu, s'han de fer modificacions. Llavors també cal tenir en compte tot el tema de la monotonia de la veu. Per tant, també té les seves limitacions en aquest aspecte. Per tant, no tots els continguts es poden generar amb eines d'intel·ligència artificial i les eines d'intel·ligència artificial no ofereixen tots els serveis d'accessibilitat. En el cas concret del projecte Young Archers, la interpretació en llengua de signes
en català es va realitzar a través d'Àgils, que precisament és l'empresa que us ofereixen aquestes píldoles en la interpretació en llengua de signes. No? Això serien les limitacions en l'ús d'eines d'intel·ligència artificial. Sí, poden ser útils, però amb les seves limitacions, que cal tenir en compte. A nivell de recomanacions, si es decideix aplicar eines d'intel·ligència artificial en la generació de continguts per audioguies i per fer-les accessibles, és molt important indicar la disponibilitat d'aquestes audioguies a la pàgina web, que els usuaris que vinguin, ja sigui al museu o que vinguin a l'indret on teniu els vostres continguts culturals, indicar que s'ofereix, tenen disponibles les audioguies accessibles i possiblement se les poden descarregar abans de venir al lloc. També valorar quin és el contingut que volem crear amb intel·ligència artificial. No és recomanable crear tot el contingut i si es vol crear algun tipus de contingut, iniciar amb un contingut puntual i llavors, després de diverses iteracions, iterar-lo amb usuaris i amb professionals i incrementar. Valorar els avantatges i desavantatges en l'ús d'aquestes eines. També és necessari comptar amb empreses professionals d'accessibilitat perquè us poden donar un cop de mà a l'hora de valorar tot el contingut generat. Revisar sempre el contingut amb els usuaris finals del servei. Això és imprescindible perquè al final són les persones que voldran o no voldran o que utilitzaran aquests continguts que vosaltres genereu i també si la vostra audioguia la voleu fer accessible i conté contingut multimodal, és imprescindible que el reproductor que utilitzeu sigui accessible també. I un exemple seria l'Able Player, que el que integra és tant subtitulació com audiodescripció, com transcripció interactiva, com disponibilitat també per carregar llengua de signes. I això seria tot per la meva part. Qualsevol dubte estic a la vostra disposició per contestar preguntes. Moltes gràcies. Finançament. Xarxa AccessCat. Les càpsules formatives 6x15 al juny de l'accessibilitat formen part de les activitats de la xarxa AccessCat i tenen el suport del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya. 2021 XARDI 00007. Aquest vídeo reflecteix exclusivament els punts de vista dels autors. AccessCat i els organismes finançadors esmentats no es fan responsables de la informació que conté ni de l'ús que se'n pugui fer. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. Xarxa AccessCat. Xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Contacte. Web de la xarxa AccessCat, accesscat.net. Correu electrònic, xarxa.accesscat@uab.cat. Twitter, @xarxaaccesscat. LinkedIn, xarxa AccessCat.